Bon dia a tothom. Donem inici a la sessió informativa sobre l'ordre de subvencions destinada a les administracions públiques de Catalunya per a la investigació i recuperació de sòls de la seva propietat que es veuen afectats per indicis de contaminacions puntuals o per abocaments de residus industrials per causant desconegut. El meu nom és Oriol Rosselló i soc el director de l'àrea de control i sòls contaminats de l'Agència de Residus de Catalunya. Farem la presentació fins al final i sense aturades. Durant la presentació, els assistents podran fer preguntes, sempre per l'apartat de preguntes i respostes. L'apartat xat només ha de servir per consultes tècniques de connexió que es respondran en la mesura que sigui possible. Al final de la presentació es contestaran oralment les preguntes que s'hagin rebut en l'apartat preguntes i respostes. Les preguntes no contestades per qüestió de temps es podran formular per missatge a l'adreça jparadell@gencat.cat i seran contestades properament. Com a resum d'aquesta ordre de subvenció, indiquem les bases reguladores que estan publicades al DOC, la resolució TES/521/2019 d'1 de març, el DOC número 785-7 de 7 de març de 2019. La convocatòria està efectuada per la resolució TES/936/2019 de 12 de març i està publicada al Diari Oficial número 7.854 de 15 d'abril de 2019. L'objecte d'aquest ajut és donar suport econòmic a les administracions públiques de Catalunya i promoure les tasques d'investigació, la prevenció i la recuperació del sòl de caràcter públic afectats per contaminació d'origen puntual i per abocaments de residus industrials. Igualment es persegueix fomentar la recerca, el desenvolupament i la innovació en processos de descontaminació de sòls mitjançant actuacions encaminades a la seva restauració. Els beneficiaris són totes les administracions públiques de Catalunya. La dotació econòmica que té és d'1 milió d'euros, repartits amb 800.000 euros per a la línia de sòls contaminats i 200.000 euros per a la línia de gestió de residus. El termini de presentació és de 3 mesos des de la publicació de la convocatòria. Finalitza, doncs, el 15 de juliol de 2019. La sol·licitud de l'ajut s'ha de tramitar a través d'un formulari ubicat a la plataforma EACAT, extranet de les administracions catalanes. Les administracions públiques de Catalunya que ostentin la titularitat del sòl que es veuen afectats per indicis de contaminacions puntuals o per abocaments de residus industrials per causant desconegut. Aquests seran, doncs, els beneficiaris. Desglossant qui són les administracions públiques de Catalunya, ens trobem l'administració de la Generalitat, les entitats que integren l'administració local, els organismes autònoms i les entitats públiques dependents o vinculats a qualsevol de les administracions públiques catalanes que exerceixen potestats administratives. Els consorcis en què participen majoritàriament les administracions, els organismes i les entitats públiques incloses en aquest article i també les entitats públiques que depenen dels consorcis o hi estan vinculades, quan exerceixen potestats administratives. I les entitats creades per llei del Parlament no dependents ni vinculades a l'administració de la Generalitat quan exerceixen potestats administratives. Els requisits principals són: els terrenys han de ser de titularitat de les administracions públiques de Catalunya que sol·liciten la subvenció. La contaminació o abocament de residus no han de tenir un causant conegut o al qual se li puguin imputar les accions objecte d'aquesta subvenció. Causant desconegut vol dir qualsevol persona jurídica o física desconeguda o desapareguda o insolvent. No pot existir un altre obligat a realitzar les actuacions objecte de la subvenció segons la legislació sobre la contaminació puntual del sòl. Principi de qui contamina paga. Altres requisits. La destinació posterior del sòl s'haurà d'emmarcar dins dels usos d'interès públic d'acord amb les competències del titular del sòl,
mantenir l'afecció dels sòls públics que concorren a la present convocatòria a finalitats d'utilitat pública o interès social durant un termini de 30 anys, comptadors a partir de la data de la resolució d'atorgament de la subvenció. Quan es tracti de projectes que vagin a desenvolupar-se sobre terrenys que comptin amb una titularitat compartida, la quantia de l'ajuda es calcularà sobre el percentatge de la titularitat de l'administració pública sol·licitant. Les actuacions d'investigació, de recuperació i de seguiment ambiental del sòl inclouen les actuacions de retirada del sòl directament impactat i el mostreig del sòl romanent de la línia de recuperació d'espais amb abocaments incontrolats de residus industrials han de ser realitzades per empreses habilitades d'acord amb el decret 60/2015 de 28 d'abril sobre les entitats col·laboradores de medi ambient, entitats de control en l'àmbit sectorial de la prevenció de la contaminació del sòl. Altres requisits també és que queden exclosos de la convocatòria els sòls propietat de les administracions públiques de Catalunya que corresponguin a abocadors municipals fora d'ús, abocadors municipals d'enderrocs i o altres residus de la construcció fora d'ús. Els sòls propietat de les administracions públiques de Catalunya als quals no els sigui aplicable la normativa vigent en matèria de sòls contaminats i o residus. Línies i accions subvencionables. Hi ha dues línies de subvenció, cadascuna amb diferents accions subvencionables. La primera, la línia de sòls contaminats, accions que promoguin les tasques d'investigació, la prevenció i la recuperació del sòl afectats per contaminació d'origen puntual. I la línia d'abocaments de residus industrials, accions que promoguin la retirada i sanejament, si s'escau, dels indrets on hi ha abocats residus industrials. Per a cada emplaçament objecte de sol·licitud, només es pot sol·licitar una única acció de la línia que correspongui. Les actuacions subvencionables són de la línia de sòls contaminats. Primer, accions d'investigació de sòls en terrenys que hagin suportat activitats potencialment contaminants del sòl o abocaments incontrolats de residus, segons el procés de gestió de la contaminació del sòl a Catalunya. Primer, amb una fase d'avaluació preliminar i o amb una fase d'avaluació detallada. Segon, accions de recuperació de sòls contaminats realitzades en terrenys que han suportat activitats industrials o comercials i o antics abocaments incontrolats de residus industrials. La recuperació s'ha d'iniciar sempre després de conclosa la fase d'investigació i d'anàlisi del risc amb resultat de risc inacceptable. Tercer, accions de prevenció o mitigació de la contaminació encaminades a minimitzar els impactes ambientals adversos mentre no es pugui desenvolupar un projecte de descontaminació. Quart, accions de seguiment ambiental de sòls alterats i que tinguin com a objectiu valorar en el temps l'evolució de l'alteració o la descontaminació del sòl. Aquestes accions es porten a terme després d'una investigació del sòl, inclosa l'anàlisi de risc o després d'una recuperació o retirada de residus. Aquesta acció pot incloure despeses de construcció de nous dispositius de control de l'evolució del sòl, sempre quan la construcció d'aquests dispositius no hagi estat objecte de subvenció en altres línies. I bé, les accions de seguiment ambiental subvencionables correspondran com a màxim a 4 campanyes de seguiment distribuïdes en el període màxim de 4 anys. Segona línia, la línia de recuperació d'espais amb abocaments incontrolats de residus industrials. Les accions subvencionables en aquesta línia són 1. Les accions encaminades a la retirada i la gestió dels residus industrials abandonats i l'avaluació de l'impacte que els mateixos hagin pogut generar sobre el subsòl. En aquest apartat es poden incloure accions de recuperació ambiental d'emplaçaments industrials abandonats en tot allò que fa referència a la gestió de residus industrials i sòls i residus de la construcció i demolició, si aquest es troba contaminat per la presència de components químics de caràcter perillós, però no inclou la demolició ni la gestió dels residus de construcció i demolició no contaminats. També s'inclouen les accions de retirada del sòl directament impactat, així com el mostreig del sòl romanent, si escau. I segon, les accions de prevenció o mitigació de la contaminació encaminades a minimitzar els impactes ambientals adversos mentre no es pugui desenvolupar la retirada dels residus.
Quanties. La subvenció dinerària ha de respectar els imports màxims següents. El percentatge de subvenció i el màxim a atorgar per cada una de les línies és el següent. Amb la línia de sòls contaminats, amb l'acció d'investigació de la qualitat del sòl, per la fase preliminar és subvencionable amb un 100% per una quantia màxima de 20.000 euros. En la fase detallada, també el 100%, amb una quantitat màxima de 30.000 euros. En la segona actuació de recuperació del sòl contaminat és subvencionable amb un màxim del 50% i per un màxim de 200.000 euros. La prevenció o mitigació de la contaminació és el 100% subvencionable amb un màxim de 10.000 euros i en el seguiment ambiental de sòls alterats també és subvencionable al 100% amb un màxim de 15.000 euros o de 25.000 en el cas que s'inclogui la construcció dels dispositius de control. Per les línies d'abocaments de residus industrials, l'acció de retirada i gestió de residus industrials abandonats és subvencionable al 100% amb un màxim de 50.000 euros i la prevenció o mitigació de la contaminació també és subvencionable al 100% amb un màxim de 10.000 euros. Despeses subvencionables i no subvencionables. Es consideren despeses subvencionables les que de manera inequívoca responguin a la naturalesa de l'activitat subvencionada, resultin estrictament necessàries per a aquesta i es realitzen el termini i les condicions que determinen aquestes bases reguladores i sense superar el valor de mercat. La percepció d'aquestes subvencions és compatible amb la percepció de subvencions procedents d'altres fonts, públiques o privades, sempre que, aïlladament i en concurrència amb altres subvencions, ajuts, ingressos o recursos, no se superi el cost total de l'activitat subvencionada. No serà subvencionable les despeses realitzades amb anterioritat a l'atorgament de la subvenció, les despeses realitzades posteriorment a la finalització del període d'execució-justificació, les despeses d'adquisició dels terrenys i les despeses de personal propi. Terminis d'execució. D'acord amb la línia i les accions corresponents, tenim dins de la línia de sòls contaminats. En l'acció d'investigació de la qualitat del sòl, tant la fase preliminar com la fase detallada tenen un termini d'execució de 24 mesos cada una. L'acció de recuperació del sòl contaminats té un termini d'execució de 72 mesos. L'acció de prevenció de sòl contaminat, El punt 3, la prevenció o mitigació de la contaminació té un termini de 12 mesos. I l'acció de seguiment ambiental dels sòls alterats té un termini màxim d'execució de 60 mesos. Pel que fa a la línia d'abocament de residus industrials, la retirada i gestió de residus industrials i abandonats té un termini d'execució de 24 mesos i l'acció de prevenció o mitigació de la contaminació, un termini màxim de 12 mesos. Els terminis d'execució per d'acció es comptabilitzen des de la data de resolució d'atorgament. A través d'un formulari ubicat a la plataforma EACAT, la sol·licitud i la documentació que cal presentar és la següent. Documentació obligatòria. Formulari de sol·licitud normalitzat. Projecte d'activitat o actuació, amb el pressupost complert i detallat del projecte. Formulari d'identificació de les finques objecte de l'actuació, amb el certificat de domini i càrregues de les finques, certificat de la secretària del interventor o interventora de l'òrgan competent de l'administració pública sol·licitant on consti la decisió de sol·licitar la subvenció, així com el compromís per a la qual es demana la subvenció. I declaració responsable del compliment dels requisits de la base 3, inclosa en el formulari. Aquest és el formulari de sol·licitud normalitzat, en el qual cal indicar clarament quina línia d'actuació i quina acció es demanen, així mateix com una breu descripció de l'actuació, la identificació del tècnic responsable de l'administració sol·licitant, el pressupost total
i import sol·licitat a la subvenció. Documentació a afegir com en el projecte d'activitat. Una memòria detallada i clara que ha d'incloure tota aquella documentació disponible sobre la qualitat del subsòl necessària i que serveixi per justificar la línia sol·licitada. Estudis de la qualitat del sòl realitzats, anàlisis de risc, etc. Així com tota aquella documentació que incorpori informació necessària pels criteris de valoració i les actuacions d'investigació, de recuperació i de seguiment ambiental del sòl, incloent les actuacions de retirada del sòl directament impactat i el mostreig del sòl romanent en la línia de recuperació d'espais amb abocaments incontrolats de residus industrials. Han de ser tots aquests realitzats per empreses habilitades d'acord amb el decret 60/2015. Els criteris de valoració o puntuació seran els següents. En la línia de sòls contaminats, es valorarà la qualitat tècnica del projecte, la innovació i estratègia, la rellevància ambiental i els aspectes econòmics i socials. Per a les accions d'investigació o recuperació, la puntuació de cada un d'aquests aspectes seran 40 per la qualitat tècnica, 30 per la investigació, innovació i estratègia, 20 per la rellevància ambiental i 10 per aspectes econòmics i socials. En el seguiment ambiental, 50 és el màxim per la qualitat tècnica del projecte, 20 per innovació i estratègia, 20 per rellevància ambiental i 10 per aspectes econòmics i socials. Per a prevenció o mitigació és 70 la qualitat tècnica del projecte, 20 per rellevància ambiental i 10 per altres aspectes i socials. Per a la línia d'abocament de residus industrials es valorarà la qualitat tècnica del projecte, la rellevància ambiental i aspectes econòmics i socials. La puntuació de cada un d'aquests aspectes, amb l'acció de retirada i gestió de residus industrials abandonats, és 70 per la qualitat tècnica del projecte, 20 per la rellevància ambiental i 10 per als aspectes econòmics i socials. Per la prevenció i mitigació, igual, 70, 20 i 10. Descripció d'aquests criteris de valoració que hem esmentat anteriorment. Els projectes presentats es prioritzaran a partir de la informació inclosa a la documentació presentada aplicant els criteris de valoració següents. Qualitat tècnica del projecte. Es tindran aquí en compte aspectes com la claredat, comprensió i qualitat de la memòria, la coherència del projecte, la justificació de la necessitat de realització de les actuacions sol·licitades, la qualitat de la documentació tècnica anexa que es presenti, com els estudis i anàlisis de riscs previs. En cas dels sòls contaminats, es tindrà en compte la coherència del projecte sol·licitat en relació amb les fases del procés de gestió de la contaminació del sòl. En el cas dels abocaments de residus, es tindrà en compte el detall del pla de treball, així com la proposta de gestió dels residus, la valorització dels residus, per exemple, i l'adequació del projecte a la normativa vigent en matèria de residus i de seguretat laboral. En els criteris d'innovació i estratègia es tindran en compte aspectes com l'ús de tècniques innovadores de caracterització i avaluació de la qualitat del sòl, de tècniques de recuperació sostenibles i encaminades a l'aprofitament del sòl com a recurs que comporti projectes de recerca i desenvolupament i innovació que es desenvolupen o desenvoluparan en centres de recerca o universitats amb seu a Catalunya. Dins de la rellevància ambiental de l'emplaçament, es valorarà l'urgència de l'actuació atesa l'existència d'un risc inacceptable per a la salut de les persones o dels ecosistemes, la ubicació de l'emplaçament en una zona d'especial protecció o vulnerabilitat, l'existència de diferents emplaçaments públics amb problemàtiques de contaminació del sòl o d'emplaçaments industrials abandonats al municipi. Dins dels aspectes socials i econòmics, es valorarà el nombre més gran de població directament beneficiada per l'actuació i l'existència de població especialment sensible dins de la població directament beneficiada per l'actuació. Quins són els criteris de valoració? Pel que fa a una sol·licitud, perquè una sol·licitud sigui considerada vàlida i es pugui prioritzar, cal que com a mínim aconsegueixi un 25% de la puntuació màxima de l'apartat de qualitat tècnica del projecte corresponent a l'acció sol·licitada.
El procediment de concessió és el de concurrència competitiva. L'òrgan concedent distribuirà l'import de l'ajut amb la voluntat de concentrar les subvencions en les peticions de més puntuació per a cada acció. En cas de no esgotar l'import disponible per a cada acció, aquesta es podrà distribuir entre les altres accions de la mateixa línia. En el cas que no s'esgoti l'import disponible per a una línia, aquesta es podrà redistribuir entre les accions de l'altra línia. Com a altra documentació a presentar, presentem el formulari de finques que té per objecte la identificació de les finques objecte de l'estudi. En aquest formulari, que tenim aquí una còpia en aquesta presentació, cal introduir aquí on està assenyalat les dades de referència cadastral i del registre de la propietat de cadascuna de les finques objectes de la sol·licitud. Igualment, caldrà aportar el certificat de domini i càrregues de cadascuna de les finques. Els fitxers informàtics de la documentació tenim com a un formulari principal que cal signar electrònicament. La mida màxima del fitxer de sol·licitud, incloent els adjunts, és de 5 megabytes. Si supera la mida màxima dels annexos obligatoris, s'ha d'incloure un resum i afegir el document complet o per apartats a la documentació anexa de la finestreta de registre, màxim 10 fitxers de 10 megabytes cadascun. L'annex documentació complementària és opcional. Si supera 1 megabyte de mida màxima, caldrà aportar els documents com a documentació anexa a la finestreta de registre. Altres aspectes. El pressupost de despeses i l'import sol·licitat de cada acció indicat en el formulari principal ha de coincidir exactament amb el valor indicat en el pressupost detallat i complet. Justificació de les despeses efectuades per mitjans electrònics de l'EACAT, utilitzant el model just/sols 2019. S'ha de fer màxim amb un màxim de 6 mesos des de la finalització del període d'execució. Aquest període és ampliable en 3 mesos si s'acredita la impossibilitat de fer-ho fins a 3 mesos abans de la finalització del termini. Es podran fer justificacions parcials sempre que correspongui a la consecució d'algun dels objectius parcials previstos o a la realització d'alguna actuació concreta prevista prèviament en el projecte tècnic. Hi ha una possibilitat de bestreta d'actuacions efectivament realitzades. Moltes gràcies per la vostra atenció. Passem ara a les preguntes i respostes que pugueu tenir. No veig que s'hagi formulat cap pregunta, de moment. En tot cas, donem una estona per si voleu formular-nos alguna pregunta que us contestarem oralment ara mateix en la mesura del que ens sigui possible. Per una altra banda, i com veieu a la darrera transparència de la presentació, si teniu consultes tècniques podeu adreçar-vos per la línia de sòls contaminats a Josep Maria Pradell Azcoita i per la línia d'abocament de residus industrials a Ignasi Lluís Prats i Rossell. Bé, com que veig que no es formulen preguntes, així ara amb aquest període que teníem ara, donem per finalitzat aquesta presentació via web.
i, en fi, doncs ja sabeu que aquesta presentació la tindreu disponible al nostre web en breu i així mateix doncs, us podreu adreçar a l'Agència de Residus, als tècnics que hem esmentat, per les consultes que tingueu sobre qualsevol aspecte d'aquesta ordre de subvenció. Moltes gràcies.